Aquest és el segon vídeo d'avui. Hem fet una visita a l'armer, ja hem fet la part 1, que serà les Giants, i la part 2, que són les Lascos. Ara, aquesta és la part segona part de la visita de l'11 de març. Un seguiment després de la Filomena així, aquest any hem anat molt atrasats i tal com tirem endavant. Si us agrada el vídeo, feu like i comenteu si us agrada aquest tipus de vídeo, els seguiments que fem al nostre armer. Així que endavant intro i cap al vídeo. Benvinguts al meu de la comarca, canal dedicat a la piscicultura i en un futur podré amb altres coses. Si us agrada el vídeo, feu like i si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, a un altre vídeo. Fem revisió de la segona arma. Estic veient que el mòbil que estic gravant, als 10 minuts de gravar, ja em talla. Aquestes caixes van estar molt fluixes, pel tema de Filomena els vaig tindre d'alimentar. Tot l'aliment se l'han acabat, traiem el plàstic, i a la galleda del plàstic, del reciclatge. Fumem. No hi veig tantes abelles com l'altra. A veure com ho trobem. On he deixat la pinça? Vaig trobar la pinça. Quan t'acostumes a la pinça, no fa gaire soroll i em sembla que aquesta no va massa bé. Pol·len. No té un soroll gaire viu, té un soroll molt mort. Sí, veiem posta, bueno. Veiem que tira endavant, veiem posta, però no hi veiem gran cosa bona, No ha sortit, no ha tingut una arrencada forta. Vale. En aquest cas seria una equivocació pujar l'alça, ja que comptem que té 3 quadres de cria. 4. Està estirant, però no té prou força per estirar ràpid. Llavors què farem? Els quadres d'aquests butxinets els ficarem forçarem una mica la reina a criar i els ficarem al mig. Aquest tampoc. Aquest no m'agrada. Farem un quadre perquè veig que té una mica de mo. I ficarem un altre quadre per incentivar la reina a criar i estiu al buit. Això vol dir que almenys l'hem salvat, però no farà una gran primavera. A veure si el tirem endavant. Tirem una mica de sal. Ja que no està gaire forta, hi ficarem una mica d'aliment. Perquè la quenya, per fer criar la reina, a veure què tal. Ficarem aquest líquid. M'agraden més les bosses que aquest tipus. Perquè les bosses fas una punxadeta i va gotejant i van bevent. Però aquest
el plàstic és diferent. Ho veurem d'aquesta manera. Fem un foradet petitet que vagi gotejant i així forcem a que ells tinguin d'agafar aquest aliment i se l'hagin de menjar. Així forcem una mica la màquina. Bueno, ara canviarem d'apiari, a veure què tal. Aquí farem la revisió d'un altre lastro. Aquesta ja fa més bona pinta. Tenim moltes abelles a la part de fora ventilant. Això vol dir que el de dins promet, a comparació amb les altres. Almenys encara no es tiren cera per aquí dalt. Estan pujant al pis de dalt. Això després ho recollirem. Tot ple d'abelles. Això és bo. Aquí ja veig que segurament que ficarem alces, sense dubtar. Sent de sal. Hauríem de fer una mica més de fum, Aquest està ple de pol·len i mel i l'altre ja està cria. Veus que ja, quan trobem un quadre que ja pengen les abelles, que això ja és bo. Comprarem cap dins. Hauríem de tenir les coses més preparades. Soc més pollo. És important expulsar-ho bé cap baix. Vai con la reina. Aquesta està plena de cria però està a punt de sortir. Això vol dir que quedarà lliure ja. Aquí hi ha posta. Hem de deixar a baix almenys 4 quadres de cria. Si tenim que deixar 4 quadres de cria, que no estressa la reina. Ara ho deixarem arreglat. 2, 3. El quart. Cera per estirar. I un d'estirat. I allí tenim 3 de cria. Quatre de cria aquí. I si aquesta tingués cria, la pujaríem 8 anys. Doncs també cap dalt. I ara el del costat. El de costat és tot mel. Així que pujarem la mel cap dalt. Pujarem a la vora. Tinc de cria,
4 per estirar per banda. I ara aquí. Ho deixem bastant fort. Deixarem bastant 4 per estirar. 4 estirats. Aquest 4 per estirar cap aquí. 1, 2, 3, 4 de cria al mig. I ara falta 2 quadres. Com que veiem que està molt fort, aprofitarem perquè estiro en elles, ja que 4 estirats no en tinc gaires. Dic un per estirar al mig, per forçar els tiros, ja que la reina hauria d'estar ara mateix pel mig. Ja que tota la cria la té al mig. Parador. Bueno, què hem fet aquí en resum? Teníem tot això d'aquí, 8 quadres de cria, quasi 9, com aquí que diu, i una mica de mel. Han pujat la mel amb aquest costat i amb aquest. La cria l'hem deixat aquí al mig, 2 quadres, un per estirar i 2 quadres més, 4 quadres aquí i 5 quadres al mig. Abans teníem el nucli de cria, que era tot això d'aquí, i ara transformat amb això d'aquí, amb un separador de reina perquè no ens pugi. Així que aquí baix, tal com anirà naixent, i si era per estirar, podrà tirar l'eixam molt més en bar. A veure què tal va, és un dels millors eixams amb l'àscol que hem vist per ara. Així que, a per un altre eixam. Bueno, revisió d'un altre eixam. Haureu vist que els eixams tinc pocs eixams repartits. Estan pol·linitzant, estan en finquetes petites, estan metllers. Mentre fa l'efecte del fum, prepararem els... Ens hem deixat part de material a l'altre lloc, solament. A veure què tal està aquesta. Farem l'aliment. Aquesta seria la pizza de Lions, que no va massa bé amb les Lastons, a l'inversa. Bueno, no està molt plena, però bueno, mirarem què tal està. No va tan bé. Buida. Aquí ya tiene algo de mel. Mel. I aquí ja tenim cria. Important, si feu vídeos, deixar en mode avió, que si no els missatges es senten. Dos de cria. 3. Vale. Està una mica justet per a que d'això. Està justet el quadre de mel, aquella mel, aquest està net, que el deixarem a la vora. Deixarem el de cria i aquest net al mig. No, aquí al costat. Que si la reina va cap allí i vegi quadres buits,
que se'ls omplo. Que de caixa, 15 dies abans estaria molt bé tal com està ara. Tal com està ara, el temps que som va una mica massa atrasada. Revisió feta. Els taps que no es perden, sempre dins. Seria tot correcte i procede adequadament. Vinga, a per un altre que ens quede. Bueno, estem amb una alterna, fem la visita. Aquesta, si no recordo malament, de les Lastons, era de la que hi havia més moviment, per això ja tenim les dues piqueres obertes. I ara veurem a veure què ens trobem. Ara hi ha alguna mica d'aliment, no se n'han acabat. Dins. Hem recuperat el nostre d'això, l'havíem deixat a l'altra arna. Està plegat. Bueno, quedeu bastant ambient, segurament que ficarem les alces. Bueno, ja trobem aquí mel tapada. Estava per estirar, però ja l'han empezat a estirar. I aquesta d'aquí també hi ha mel. Així que anem a preparar l'alça, que ho haguérem tingut de fer abans. I cauen tots a dins. No m'agrada donar cops, perquè quan donem cops elles se fiquen més tontetes. Quadre estirat. Ja tenim quadre en cria. Tenim cap dalt. Quadre per estirar. Un quadre de cria al costat. Els ha tingut de fumar abans més, Aquestes tenen més caràcter que les altres. Un altre quadre de cria. Farem un sí i un no i els anem pujant. Al mig ficarem un per estirar, que l'estiro ràpid. Quadre de cria. Aquí hi ha pol·len. Això vol dir que aquí hauria d'haver mel. No, cera que estan estirant. Així que el pol·len el fiquem a la punta. La cera que estan estirant, a mig estirar aquí. Llavors,
Ficarem aquest aquí. Ja que pensava que aquest seria cria i no set cria. I aquí omplirem 2 quadros estirats. Així que aquí baix tenim el pol·len a les bandes, 2 quadros buits, 2 per estirar, 4 de cria, amb un de buit estirat, perquè crio la reina aquests dies. Ara apartarem tot això i ja ficarem el separador de reines. Traurem la sal i la ficarem a la part de dalt. I ara què tenim? La cria al mig. En aquest cas fiquem quadros per estirar al costat. En resum, explico. Com que tinc problemes que el mòbil no sé per quina raó està configurat, que cada 10 minuts de gravació es tallo. Tenim aquí 8 quadros de cria. Han pujat 4 quadros que s'han ficat al mig i la resta amb cera per estirar perquè no tenim més cera estirada. Aquí baix hem deixat al mig un per estirar, per animar a les abelles a estirar ràpid, que estiren, 2 quadros de cria per banda i 2 quadros per estirar a cada costat dels quadros. I després a la resta, el pol·len que hem trobat amb mel al costat, amb aquell costat, i l'altre de cera per estirada. Ara, fins al pròxim dia. Vinga!